Hola, bon dia. Avui us explicaré una mica sobre el llibre que he llegit a l'assignatura de la llengua catalana. S'anomena Cor de cactus i altres formes d'estimar, escrit per l'escriptora Anna Manso. Ha escrit molts llibres infantils i juvenils. Viu a Barcelona, al carrer de Gràcia. Ha guanyat molts premis en la seva gran vida com a escriptora. El llibre destaca l'amor i com fer-lo servir. Explica aquest tema a uns personatges principals, la Lara, la Núria i la Martina i el Rafa, i els secundaris, el Dani, el Diego, el Víctor, la Sol i la Sandra. El llibre ha destacat més la vida de la Lara. La noia de 15 anys creia que això de l'amor era una xorrada per ella i mai estarà sola i mai necessitarà un noi per la seva vida. Però al final es va enamorar del Diego, el noi colombià. La seva amiga, la Núria, també estava enamorada del Dani, però d'una altra forma, que era obligar la Núria a fer-lo tot amb el seu permís. I l'altre, el Rafa, feia veure que estava enamorat de l'esperit d'una pintora, però el seu amor verdader va quedar en silenci. La Sol, la mare de la Lara, va quedar sola i buscava una parella per por d'estar sola, però no ho ha pogut superar. L'escriptora ens transmet que tenir una idea cactus sobre algun tema no significa que no el pots intentar o caure en ell. M'ha agradat molt llegir el llibre, perquè és real i qualsevol persona li pot passar aquesta història i tenir al principi un cor de cactus. Per veure el meu booktuber i gràcies per la meva mare, la editora d'aquest booktuber.